Aquest és un podcast del Super 3. 365 per què? Una pregunta i una resposta per cada dia. T'has llevat i has pensat com es fa tal cosa? Qui va inventar allò? O quan va passar que... Tens algun per què? Aquí em tens. Sóc la Mireia, programada per donar resposta a les teves curiositats. Hola, em dic Joan i tinc 8 anys i vull saber quins són els animals marins més ferotges. Hola, Joan. Veig que el regne marí et genera curiositat. Estic introduint la pregunta al cercador. Gairebé ho tinc. Ara, a la immensitat del mar hi ha diversos animals coneguts per la seva ferocitat i habilitats depredadores. Aquests animals, però, no es troben al mar Mediterrani. Els taurons són potser els depredadors marins més coneguts i temuts. El gran tauró blanc, el tauró tigre i el tauró martell són especialment ferotges i exitosos caçadors. Les orques, encara que es coneixen popularment com a balenes assassines, són membres de la família dels dofins. Són depredadors extremadament intel·ligents i cacen una gran varietat de preses, inclosos altres mamífers grans com foques i lleons marins. Els calamars gegants, com ara el calamar colossal, són alguns dels invertebrats més grans i depredadors de l'oceà. Posseeixen tentacles llargs i poderosos equipats amb ventoses i dents afilades per capturar preses com ara peixos grans i altres espècies de calamars. Les barracudes són peixos depredadors coneguts per la seva velocitat, agilitat i per tenir unes mandíbules plenes de dents afilades. Són caçadors que esperen el bon moment per atrapar les preses en aigües tropicals i subtropicals. Algunes espècies de meduses, com la medusa caixa i la medusa irukandji, són extremadament verinoses i poden representar un perill mortal per als humans i altres animals. Ara bé, quin deu ser l'animal marí més verinós? Estic redirigint la cerca. Ahà! L'animal marí més verinós conegut fins ara és el pop d'anelles blaves, un dels moluscos cefalòpodes més letals que habita les aigües tropicals de l'oceà Índic i Pacífic. Aquest animal, tot i no mesurar més de 10 centímetres, té una saliva que pot causar nàusees fortes, pèrdua de la parla, que se't tornin les extremitats de color blau i el trencament de vasos sanguinis amb risc d'hemorràgies. Així doncs, si viatgeu per aquella zona i veieu un pop blavós, més val que no us hi apropeu. Ja ho sabeu, el mar està ple de criatures diverses, unes més amicables que d'altres. Totes les preguntes són benvingudes. Tria i remena. 365 preguntes i respostes t'esperen al Super 3. Una per cada dia. Una producció de BAS per a 3CAT. Aquest és un podcast del Super 3.